que segurament un periodista... Un 80% de les direccions artístiques de les institucions públiques de Catalunya són liderades per homes i una de cada quatre obres estrenades són dirigides per dones, una situació que està lluny de la igualtat efectiva entre homes i dones en el sector cultural del país. Una realitat que es trenca a Vic i en part gràcies al cicle Amb veu de dona de l'Atlàntida. En aquesta quarta edició hi ha 130 persones implicades i el 75% d'aquestes són dones. Un programa transversal que compta amb 7 propostes de primer nivell, tant d'àmbit local com estatal, i que es desplegarà entre el març i l'abril. El cicle l'obrirà una proposta osonenca. És A flor de pells, del cor de noies nàiades. Un espectacle que dona veu a experiències de dones joves d'arreu del món, de les quals no es parla. Altres funcions són, per exemple, Nus, de Cèlia Mercè. Aquesta és una proposta intimista i contemporània. Mitjançant un trapezi, Mercè fa una narració personal de la pèrdua d'una persona. Una de les obres més esperades, però, és L'Ali Simon, de Sergi Belbel. És una de les millors interpretacions d'Emma Vilarasau, on es parla de la dedicació que fan les dones a les cures. Volia fer una cosa més universal, que la mare fos una mica totes les mares i la filla fos una mica totes les filles que treballen i han de treure temps com sigui perquè aquella persona que se'n va, que se sent sola i que té por, et necessita. Són Les Migues, recent guardonades amb un Latin Grammy al millor àlbum flamenc per al seu últim treball, Libres. Portaran també aquest flamenc més femení, valent i alegre, a l'Atlàntida. I una altra proposta musical és la de la vilatana Carla Serrat, que presentarà el seu nou àlbum, Eclipse, amb un concert a peu dret. Hem de fer conxorxa en aquest aspecte, jo crec que això ho pot entendre tothom, i per tant no és una cosa de quatre celebrades, sinó que ha de ser una cosa d'homes, de dones, de grans, de joves i de tothom. Un cicle que enguany presenta com a novetat una vintena d'activitats complementàries. Que ja veureu que prenen formes i tipologies molt diferents, però que venen a reforçar el relat, el discurs feminista. Aquestes s'han treballat a partir de diferents agents socials de la ciutat, com l'Escola d'Art, l'Escola de Música, el Casal Cívic i Comunitari Mossèn Guiteres i la Biblioteca Pilarín Vallès. Tot plegat per apropar-ho Tom, el discurs feminista.